Today, Avui. my body was a TV'd massacre. Avui el meu cos ha sigut una massacre televisada. Today, Avui my body was a TV'd massacre. ha sigut una massacre Today, televisada. my body was a TV'd Quan després d'estar tota la nit counter-measured response, and reflexionant I el meu perfected anglès, my English, and I learned my llegint-me UN totes les resolutions. resolucions de les Nacions Unides, algú m'ha preguntat: Ms. Ziada, don't you think everything creu would que be tot això resolved if s'acabaria you would just stop si deixéssim teaching so d'ensenyar much a odiar hatred tant to your als children? seus fills? Pause. I look inside of me He for cercat a dins strength meu to be patient, tota la but paciència. patience is not at the tip of Però my la tongue paciència as no the s'amaga a la bombs punta drop de la meva overhead. llengua Patience mentre les has bombes just cauen escaped. sobre Gaza. Pausa. Pause. Nosaltres ensenyem vida, Senyor. Nosaltres We teach life, ensenyem sir. vida. We, Després que ells hagin Palestinians, ocupat teach fins a life l'últim after cel, they have nosaltres, occupied Senyor. the last sky. Nosaltres ensenyem vida. Després d'ells We hagin teach construït life els seus after they have built their assentaments settlements i hagin and aixecat apartheid els seus walls murs after d'apartheid the last fins molt més sky. enllà de We l'últim teach cel. life, Nosaltres, sir. Senyor, nosaltres, Palestinians palestins, teach life, ensenyem vida. and we deplore and we reject, and these Això- are not two equal sides. Això no són dos bàndols iguals. And 100 dead, Ocupants i 200 ocupats. dead, and 1,000 dead, Un centenar and de between morts, that, 2 centenars de war crime morts, and massacre, I un vent miler de out morts. words and smile, I ens not ho vaig exotic, explicar i smile, explicar i not explicar. terrorist. And I recount, de morts. 100 dead, 2 200 centenars de dead, morts, 1,000 un miler de morts. dead. Is anyone out there? Hi ha algú aquí? Will Hi anyone ha algú que ens listen? escolti? Jo voldria plorar els seus cossos, jo. Senzillament, voldria anar a cada camp de refugiats i abraçar cada nen, tapar-li les orelles perquè no hagi d'escoltar el so de les bombes. Aquest maleït so de les bombes que el perseguirà per tota la seva vida, com em passa a mi. Avui, el meu cos ha sigut una massacre televisada i permeteu-me que us digui que no importen les vostres resolucions de les Nacions Unides ni cap clip de so que això faci, que no importa el meu nivell d'anglès, cap clip de so, cap clip de so, cap clip de so ens importarà la vida, cap clip de so solucionarà tot això perquè nosaltres ensenyem vida, Senyor, nosaltres ensenyem vida, Senyor, nosaltres ensenyem vida, Senyor, nosaltres Nascuda Palestina, nascuda Palestina, i ara saben jo, i en el teu paisatge, jo no tinc pàtria.